Bertolt Brecht. Vinc de la Selva Negra. La meva mare un dia em dugué a les ciutats dins el seu ventre encara, i la fredor dels boscos la duré dintre meu fins a la mort. A la ciutat d'asfalt estic d'allò més bé, proveït ja d'entrada dels sagraments de la mort, amb diaris, tabac i licors. Desconfiat, gandul i al capdavant content. Soc amable amb la gent. Em poso a la clepsa un barret dur, com tenen per costum, i dic, són unes bèsties que fan una olor rara. Després dic, tant se val, perquè jo també ho soc. No us deixeu seduir. No heu de ressuscitar. El dia va a la fi. Ja bufa el vent nocturn i l'alba no vindrà. No us deixeu enganyar. La vida dura poc. A globs l'heu d'engolir. I quan la deixareu, no n'haureu quedat tips. No vulgueu esperar, perquè el temps és escàs. Els redimits? Que es fotin! La vida és el més gran. No sempre la tindreu. No us deixeu reduir a ser esclaus i explotats. De què heu de tenir por? Morireu com bèsties. I res més no hi haurà. Marca, raquítica, òrfana. Fins aquí, sense antecedents, us diu que matar el seu propi fill d'aquesta forma. Això diu que ja dins el segon mes, en un soterrani, a cau una dona, va cercar d'avortar amb 2 punxades doloroses. Res, però, no va anar enfora. Però vosaltres, si us plau, no vulgueu pas jutjar-la, que a tot nat li cal l'ajut de tot altre. Amb tot diu, va pagar al comptat allò convingut, i llavors, feixada estreta, va beure esprit de vi amb pebre molt, però només li va fer un raig de caguetes. El ventre se li inflava i tenia dolors molt vius, sovint en rentar plats. Ella mateixa, diu, encara creixia. Va pregar a Maria, molt inesperat. Tampoc vosaltres, si us plau, no vulgueu pas jutjar-la, que a tot nat li cal l'ajut de tot altre. Però els precs, sembla, no li van servir gota. Potser fora demanar massa. En ser més pesada, a les matines tenia mareig. Es marfonia suosa d'angúnia, sovint, quan combregava. Amb tot, va guardar el seu estat secret. Fins al dia que va arribar-li el part. És que ningú podia pensar que ella, tan fada, caigués en pecat. I doncs vosaltres, si us plau, no vulgueu pas jutjar-la, que tot nat li cal l'ajut de tot altre. Aquell dia, diu, encara molt d'hora, en fregar l'escala, sent com unes unglades de claus al ventre. Tota ella tremola, però se'n surt, passa els dolors de callada. Tot el dia, en estendre la roba s'hi trenca el cap i sent que el cor se li fa feixuc. Ben tard, va cap dalt. Però vosaltres, si us plau, no vulgueu pas jutjar-la, que a tot nat li cal l'ajut de tot altre. Encara la van cridar un cop, quan xeia. Hi havia hagut neu, calia escombrar-la. Va acabar a les 11, un llarg dia de feina. Només de nit va poder parir en calma i va deslliurar, això diu, un nen. El noi era semblant a tants de nois, però ella no era pas com tantes de mares. Bé que no hi ha cap motiu perquè jo les bronqui. Tampoc vosaltres, si us plau. No vulgueu pas jutjar-la, que tot nat li cal l'ajut de tot altre. Deixeu, però, que ella ens expliqui el fet que va esdevenir-se amb aquell nadó. No vol pas, diu, tenir-ne res secret, perquè veiem com ets tu i sóc jo. Diu que feia poc, que només era al llit, que va engrapar-la ànsies molt vives i sola, no sabent que se n'hauria, esforçant-se molt, va aguantar-se els xiscles. I doncs vosaltres, si us plau, no vulgueu pas jutjar-la,
que a tot nat li cal l'ajut total. Senyors meus, un bon dia la mare va parlar-me amb un cert to. El dipòsit de cadàvers t'espera, o potser un lloc pitjor. Sí, això és dit molt aviat, però us dic jo a vosaltres, d'això res. A mi ningú no me la fa, que m'hagi de passar, prou que ho veurem. No és una bèstia un home. Segons t'has fet el llit, tal dormiràs. Ningú no vindrà a cotxar-te. I si algú trepitjava, aquest sóc jo. I si algú és trepitjat, aquest ets tu. Senyors meus, el meu amic va dir-me una vegada a la cara: al món el més gran és l'amor, i no pensis en demà. Sí, l'amor és dit molt aviat, però el temps passa i et fas vella. D'amor no te'n diran paraula, i el temps, que és curt, l'has d'aprofitar. No és una bèstia l'home. Segons t'has fet el llit, tal dormiràs. Ningú vindrà a cotxar-te. I si algú trepitjava, aquest sóc jo. I si algú és trepitjat, aquest ets tu. He sentit dir que a Nova York, al cantó del carrer 26 en Broadway, als mesos d'hivern, dia darrere dia cap al tard, hi ha un home que bregant a tothom qui passa cerca aixopluc pel sense sostre que allí s'hi troba. Així no es pot canviar el món. Tampoc les relacions entre els homes van a millor. L'època d'explotació no s'abreuja. Però alguns homes durant una nit tindran sostre, tindran llit, fora a la intempèrie, i quedarà el fred, el vent i la neu. No deixis davant del llibre que estàs llegint, home. Però alguns homes durant una nit tindran sostre, tindran llit, fora a la intempèrie i quedarà el fred, el vent i la neu. Així no es pot canviar el món. Tampoc les relacions entre els homes van a millor. L'època de l'explotació no s'abreuja. Hi ha diverses maneres de matar. A un home pots clavar-li un ganivet a la panxa, o retirar-li el pa, o no tenir-ne cura quan està malalt, o entaforar-lo en una casa infecta, o fer-lo matar treballant, o incitar-lo al suïcidi, o fer-lo anar a la guerra, etc. Només unes quantes d'aquestes coses són prohibides al nostre estat. Ens parlen de com viuen els grans homes, amb un llibre a la mà i res a l'estómac, en caus infectes mig menjats de rates. A mi no em fan cap goig aquestes coses. Que visqui aquell qui vulgui com un gos. Entre nosaltres, jo n'estic ben fart. Ni aquí ni a Babilònia un ocellet podria aquesta merda suportar. De què serveix, digueu, la llibertat, si només viu qui té caler llarg? Les ganes de portar la pell a vendre, que llancen l'home audaç a l'aventura, li fan dir veritats, com si fos lliure, perquè el burgès llegeixi coses fortes. Però ve la nit i la coquina al fred, i amb una dona freda es fica al llit. Sempre té por que algú no l'hagi entès, i espera melancòlic l'any 5000. Digueu, si tot això es pot suportar, només és lliure qui té calés llargs. No em veia convertit en un gran home, capaç de viure ple de saviesa, però en veure la gent que m'envoltava vaig dir-me: tot plegat no val la pena. El savi es mor de fam i sentiment, i l'audaç ho és amb penes i treballs. Si has estat pobre, o sol savi o valent, engega vida a la heroïcitat. Per ser feliç no cal trencar-s'hi el cap. Si tens pirolles, tens tot el que vols. Senyors meus, ara em veieu rentar vasos i copes i fer els llits pels dispersers. I em doneu tots un penic, i jo us dono les gràcies. I veieu els meus parracs a l'hostal esparracat. I no sabeu, senyors meus, amb qui parleu. I no sabeu, senyors meus, amb qui parleu. Però vindrà una nit i en el port tots seran crits i direu:
D'on surten aquests crits? I veureu que jo somric des de l'aigüera i direu, aquella, de què riu? I un vaixell de 8 veles i 50 canons arribarà al port. I direu, au, vés a rentar els vasos bruts, i el panit tot seguit portarem. Jo el prendré i el guardaré, i de pressa faré els llits on ningú no dormirà tota la nit. Però encara no sabreu amb qui parleu. Quan aquella nit vindrà del port un gran brogit i direu, què és aquest brogit? Em veureu encara dreta a la finestra i direu, per què riu tan maliciosa? Lloat sigui el dubte. Us ho aconsello. Saludeu serenament i amb atenció que he suspès la vostra paraula com si fos moneda falsa. Tant de bo fóssiu savis i no donéssiu la vostra paraula excessivament confiats. Llegiu la història i mireu com exèrcits que semblaven invencibles fugen esbojarrats. Arreu s'enfonsen fortificacions indestructibles i flotes innombrables al salpar. Es van poder comptar amb els dits de la mà quan van tornar a port. Així fou com un home va arribar a pujar al punt més alt i un vaixell al confí més infinit de l'oceà. Oh, vell gest, sacsejar el cap davant una veritat irrefutable. Oh, ardit metge que cura el malalt quan ja està desnonat. Però el més vell de tots els dubtes és quan els més febles i els més descoratjats alcen el cap i deixen de creure en la força dels seus opressors. Quants d'esforços per trobar el principi, quantes víctimes va costar. Que difícil fou veure que això era així i no d'una altra manera. Sospirant, alleujat un home, ho va escriure al llibre del coneixement. Potser hi estigui escrit molt de temps, que generació darrere generació se n'alimenti i que fins i tot sigui considerat veritat eterna. Potser els que ho saben rebutgin a aquells que ho ignoren, però pot passar que esclati de nou la sospita, que noves experiències facin trontollar el precepte, que el dubte desperti i que altra vegada un home l'esborri prudentment del llibre del coneixement. Instruït per impacients mestres, el pobre escolta que aquest és el millor dels mons i que la gotera que hi ha al sostre de la seva cambra és designi exprés de Déu. Veritablement, li és difícil dubtar d'aquest món. Amarat de suor, l'home doblega l'esquena, construint una casa on mai no hi ha de poder viure. Però també sua el qui construeix la seva pròpia casa. Els despreocupats mai no dubten. La seva digestió és esplèndida, judiquen infal·libles. No creuen en els fets, només en ells mateixos. En cas de necessitat, són els fets els qui han de creure. Tenen amb si mateixos una paciència inesgotable. Els arguments els escolten amb orella d'espieta.